Ei, com anem? Avui parlarem del valencià central, també anomenat valencià apitxat. Per què el valencià apitxat es diu així, aquesta varietat dialectal del valencià central? Perquè apitxar vol dir prémer els sons fonètics sibilants. És a dir, ensordir. En comptes de casa, pronunciem casa. Això pot provocar confusions. En fi, si diem me'n vaig de casa, d'acord? Me'n vaig de casa, pronunciat a València, probablement jo no vull dir que me'n vaig a casar, d'acord? Evidentment, no hi ha moltes confusions, però no fem aquesta diferència. És interessant fer-la? Sí, perquè, clar, existeix en portuguès, en francès, en italià, en anglès, en alemany. Bé, d'acord, en castellà i en basc l'S sonora no existeix, però francament la trobe de prou utilitat, d'acord? Com que més o menys sabem escriure, podem intentar, no?, a poc, fer l'esforç de recuperar este so fonètic, encara que no pertanga a la varietat dialectal del valencià central. En segon punt, d'acord, tenim així una altra mapeta. El de la G, G i G. D'acord, en principi, quan s'escriu GJ és G, quan s'escriu TG és G, i quan s'escriu TX o IG a final de paraula és Che. És a dir, l'ortografia té un sentit comú, d'acord? Què passa? Que en València Central o València Pitxat tot ho fem Che. És a dir, que noms com, per exemple, Joan Josep, per cert, la O de Joan Josep sempre es pronuncia U en totes les varietats dialectals. Al Valencià Central fem Joan Josep, però si te'n vas a Castelló o a Alacant fan Joan Josep. I si te'n vas a gran part de Castelló fan Joan Josep. D'acord? Per tant, simplement en la teva varietat dialectal, en el Valencià Central, ensordixes este fonema i fas Che. D'acord? És interessant fer la diferència entre els tres. Seria interessant perquè, per exemple, en francès G existeix, en portuguès també, després G existeix també en italià, en francès, existeix en anglès, en fi, que sempre és útil fer la diferència entre diversos fonemes, d'acord? Després tenim la diferència entre B i V. A València Ciutat tampoc la fem, de fet, la major part d'Alacant, per no dir tota la zona valencianoparlant d'Alacant, sí la fa. La diferència entre bull, que és del verb bollir, i vull, que és voler, jo de fet en ma casa a València Ciutat, ma iaia no pronuncia bull, no li posa una C, désolé, diu bull, i jo també dic bull, i per tant no fem la diferència entre B i V, però hi ha gent que sí que la fa, d'acord? Per tant, ho veiem així en el mapeta. I és, la veritat, prou interessant intentar també fer la diferència entre aquests dos fonemes perquè, novament, existeix en alemany, existeix en italià, V existeix en francès, en portuguès, en fi, que això, per exemple, hi ha llengües com el castellà on també ocorre la mateixa cosa, és a dir, la llengua generalment el que busca són varietats dialectals que facin la diferència per a establir aquesta norma. Per exemple, en castellà, zazozú s'escribe con Z i cecí s'escribe con C. Si tu te'n vas a certes zones d'Andalusia o te'n vas a les Canàries, s'assesisosú, d'acord? S'essegen i alguns cecean, d'acord? Per tant, clar, la normativa que ha fet pues irse a Valladolid, ¿de acuerdo? Y entonces establecer que como estas personas sí hacen la diferencia, pues la norma és esta. Això vol dir que la norma està basada només en allò que diuen els de Valladolid? Pues no. De fet, al castellà septentrional, el de dalt, la gent és, vamos, l'elolaísta no, lo siguiente, és a dir, confonen complement directe i complement indirecte. Això és normatiu? No, no és normatiu. Evidentment, et suspendran. Però, clar, la normativa es basa en gent que sí que diferencia el complement directe del complement indirecte. Això és que els castellans septentrionals, els de dalt, parlen malament? No, no parlen malament, és la seva varietat dialectal, però la normativa no ho contempla. Per tant, no pots dir la dije que viniera, has de dir le dije que viniera, a él o a ella, le, a ellos o a ellas, les. I després, el complement directe és lo vi, la vi, los vi, las vi, punt. De fet, ma iaia, quan parla valencià, ho fa bé. El viu, la viu, les viu, les viu.
ho diu bé, i de fet quan parla castellà també ho diu bé, lo bilabi, los bilabi. En canvi, a ells què els passa? Que diuen levi. Levi està acceptat, però en principi no està bé, perquè no hauria de ser un complement indirecte, és un complement directe. Total, que com veieu en totes les llengües passa això, la normativa no es fa perquè a ells els isca la xona posar-ho d'esta manera, d'acord? El que passa és que si tu en València Ciutat, per exemple, no fas la diferència entre un fonema o l'altre, evidentment la normativa estableix que es tria aquella forma que millor faça la diferència. De tota manera, fer la diferència entre G, d'acord, G i Che, la normativa de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua tria una forma intermitja que és G, d'acord? Per a la GJ, TG, TJ, i ja està. Per a la TX i G fa Che. Més coses, per exemple, a València Ciutat sí que hi ha moltes coses que fem bé, excepte això, casa, Che, G, G, i diferència entre B i V, tota la resta la fem de puta mare. O sigui, molta gent es queixa que al valencià central, però o, les fem quan toca, en síl·laba tònica, generalment, xe, xa, xe, xe, xu, cai, xa, sabem pronunciar-ho perfectament. De fet, a Castelló pronuncien cai, sa, i no és normatiu. Veieu? Novament, què fan els orelluts? Se'n van a plorar a la ploreria? No, mira, carinyo, a veure si normativament és cai, xa, com ho fem a València Ciutat, i no passa res, d'acord? Més coses, a València, per exemple, hem mantingut el preterit perfet simple. Jo vingui, jo fiu, jo canti, jo aní. Això és un temps verbal que molta gent ha perdut. Mirem el mapeta. Clar, hem d'estar contents de conservar tot allò, no? Que és bo, el de la nostra varietat dialectal, però si hi ha certes coses que no fem, evidentment hauríem de fixar-nos en altres varietats dialectals que sí que contenen este so i que estan 4 pobles més cap amunt o 4 pobles més cap avall, d'acord? Perquè ens ajudarien a aprendre altres llengües. De fet, la L, que en castellà en general s'està perdent, la gent ja no diferencia entre L, lle, lla, lle, llo, llo, i Y, que de fet ara en castellà li diuen lle. És per això, perquè la gent no diferencia, s'ha tornat lleista. Nosaltres, en principi, en València, certes persones de certa edat sí que fan la diferència, i en la major part dels pobles també, d'acord? Este fonema, lle, existeix en italià i existeix en portuguès, per exemple. Jo, en un principi, clar, pensaré, clar, per a tu és molt fàcil perquè tu ja les fas. Anem a veure, jo les faig, però les faig a força de practicar-ho i de dir-me, perquè, clar, jo parlo valencià central, o sigui, vull dir, tinc les mateixes dificultats per a reproduir certs fonemes que la major part de la gent que parla valencià central, però com que fiu italià a la facultat, me n'adoni que, de fet, la iaia i els italians diferencien perfectament este so i fan lle. De fet, quan en italià veieu tagliatella, no és llig, tagliatella és una L com en valencià, i en portuguès és LH. Per tant, tot això vol dir que, de fet, parlem, en realitat, superbé, tenim molt de vocabulari, però per a un fonema, dos, que no diferenciem, és a dir, casa, che de G de G, i després B alta de B baixa, D i B, hòstia, fer un poc d'esforç, no? I intentem reproduir aquests fonemes en un registre normatiu. Clar, un registre normatiu és, evidentment, quan vas a presentar-te a una prova o en un context un poquet més formal. Però, clar, la major part de la nostra vida no ens trobem en un context formal, d'acord? Total, que realment parlem molt millor que no ens pensem, però per a tindre més facilitat també amb la resta de llengües, utilitzem les coses que tenim i això estava dient que és interessant, això, cada varietat dialectal té les seues coses, algunes reprodueixen certs sons, d'altres en reprodueixen d'altres, i el que és interessant és això, intentar agafar de totes això, les majors diferències que puguem fer. Si la teva varietat, per exemple, no sonoritzes, no és la fi del món, no passa res. Però bé, també és interessant, sobretot, com he dit, això, per les altres llengües. Llavors, en fi, espero que almenys hagi servit per a entendre com funciona això de l'essor, de l'essor sonora, B alta, B baixa, che, G, G, perquè de fet hi ha molta gent que intentant reproduir el so G intenta dir joc, o sigui, joc, un joc de jugar, i acaba dient lloc,
I clar, això confon amb un lloc, que en realitat és una L, lloc, i amb el joc a certes parts de Castelló, o Castelló-Alacant, joc, o en València Central, xoc. En la meva opinió personal, quasi és preferible apitxar, és a dir xoc, amb la O oberta, que de fet la fem bé, xoc, que no intentar fer reproduir el so G d'alguns castellonencs, no fer-lo bé i fer lloc, perquè pareix que estigués dient lloc. I no és un lloc, tu a ma iaia li dius jugué a un lloc en un lloc, i ella diu, però tu què m'estàs dient? No, jugué a un joc en un lloc. I de fet, això aconsella per a G, reproduir el so intermig, que a més proposa l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Vull dir, si és que la normativa no està feta amb la xona, té molt de sentit comú i és molt facilitadora. Vull dir, facilita molt això, l'estàndard. O sigui que, res, si teniu cap dubte, assistem per a fer més vídeos i per a treure de més dubtes existencials. Gràcies i adeu.